Hola, bona tarda. Soc Viviana Segura, la directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada de la Generalitat de Catalunya. Bé, en primer lloc us volia donar, els hi volia donar la benvinguda en aquesta jornada de gestió sota el títol de gestió emocional als centres penitenciaris es presenten dos treballs d'investigació. El Centre d'Estudis Jurídics té entre les seves finalitats la formació tant del personal de l'Administració de Justícia com del personal del Departament de Justícia, i una de les branques molt importants del centre és precisament l'afavoriment de la investigació als treballs de recerca. I per assolir aquesta fita d'ajudar a la investigació i a la recerca, cada any es convoquen unes places de subvencions precisament per ajudar i fomentar la investigació. Dins d'aquesta línia de recerca, que evidentment, tot i que el centre té autonomia de gestió, consensua les seves actuacions amb el Departament de Justícia, es va proposar aquest any fer aquests treballs o ajudar a la recerca dels treballs que aquesta tarda els hi seran presentats. Per a aquells que vulguin treballar amb investigació i que no ho saben, torno a dir, el centre cada any convoca unes beques d'investigació, i ara fa molt poc que s'han convocat, no sé si algú dels d'aquí ha presentat la seva proposta, però de vegades un no sap com començar o com pot obtenir ajut per dedicar-se a la recerca i a la investigació, i que és bo que ho sabeu. Bé, com deia, són dues les investigacions que aquesta tarda es presentaran. La primera d'elles, titulada Els factors de risc de la conducta violenta autodirigida greu en l'àmbit penitenciari. S'estudia en aquest treball quins són els factors de risc associats a la conducta violenta dirigida contra un mateix i que té o pot tenir conseqüències greus en forma de lesions irreversibles o fins i tot de mort. S'analitzen les situacions que han portat a les persones ingressades en centres penitenciaris a cometre aquest tipus d'autolesions greus, incloent temptatives de suïcidi, i s'intenta aportar informació respecte a quines variables poden ser predictives d'aquests possibles comportaments per actuar, sempre que es pugui, de forma preventiva per evitar-les. Aquesta recerca la presenten els seus autors: la Maria Rey Lede, psicòloga forense i psicòloga de l'associació Raïces, i el Joan Manel López Capdevila, subdirector de tractament del centre penitenciari Brians 1. I com ells pròpiament explicaran, analitzen una mostra de 100 interns ubicats en 400 penitenciaris de la província de Barcelona, a qui entrevisten individualment, a més de recollir un seguit molt exhaustiu de variables personals, socials, penals i penitenciàries dels seus expedients. Els resultats obtinguts ens mostren diferències i característiques específiques diferents entre les persones privades de llibertat que han dut a terme una conducta autodirigida greu i o temptativa de suïcidi de la resta dels condemnats. La segona de la recerca que els hi presentaran aquesta tarda, sota el títol La pràctica del ioga als centres penitenciaris de Catalunya, estudi del cas al Centre Penitenciari d'Homes de Barcelona, es descriu
i avalua la pràctica d'aquesta tècnica de relaxació en l'àmbit penitenciari català dut a terme en aquest centre penitenciari. En la recerca s'explica de manera detallada com es du a terme i també com els resultats mostren que el ioga ha ajudat a millorar la qualitat de vida dels interns i ha disminuït el nivell d'incidències degut als comportaments considerats antisocials. Les autores faran un resum didàctic de l'experiència pràctica duta a terme i com activitats com el ioga ofereixen eines per a la millora del benestar corporal, psicològic i emocional de l'intern en el context penitenciari. Aquesta recerca la presenten dues de les seves autores, la professora de Sociologia de la UAB, Marc Griera, i la professora de ioga als centres penitenciaris i també directora de la ONG WorldPrem, Daniela Troconia. Amb dues recerques ens proposen vies d'estudi en l'àmbit de la salut en un mitjà tan necessitat d'aquesta atenció com és el món penitenciari, per la mateixa idiosincràsia del perfil de població atesa i de l'entorn on es desenvolupa la tasca. Aquesta sessió que els hi presentem és una bona oportunitat per detectar i fomentar bones pràctiques en l'atenció física i psicològica dels interns i millorar els processos de treball dels professionals de l'àmbit de l'execució penal. Sobre aquesta temàtica en concret hi ha molt poca literatura publicada al nostre país i tenim l'oportunitat d'escoltar i llegir dues experiències en una de les primeres sessions d'investigació que es dediquen específicament a aquest tema. Espero, per tant, que aquesta jornada sigui del seu interès i estic segura que tot allò que els explicaran els autors de les investigacions els serà molt útil per les seves feines o pel seu coneixement. Moltes gràcies als autors per la feina que han fet, que és molt interessant, i autors i investigadors, i per estar aquí aquesta tarda i presentar un resum de les seves investigacions. Gràcies. Jo sí que vull que em disculpin perquè no em podré quedar i pujarà a la taula el senyor Capdevila que farà de moderador. Gràcies a tots vostès per la seva presència.